Què passa, Cap Nowheres? Anem a donar la volteta, a veure què ens trobem avui. Per cert, avui tampoc subtitularé el vídeo, no subtitularé el vídeo. He trobat que, bueno, intentaré configurar-lo perquè surti bé la traducció. Hay traducción automàtica en YouTube, així que utilitzem-la per si us costa entendre l'idioma o qualsevol cosa. Començarem pel balcó com sempre, després baixarem cap a la cantonada, donarem la volta i avui ens trobarem sorpreses perquè estan formigonant per la part del Gol Sud. Trobarem cosetes molt interessants, així que vinga, som-hi! I comencem des d'aquí amunt, comencem fent una petita panoràmica de tota aquesta zona perquè anem veient, ara veurem en concret les modificacions que han anat fent durant aquest matí i durant aquesta tarda, començant per aquesta grua que estava col·locada entre Travessera de les Corts i la nova estructura que acabarà formant aquesta tercera graderia, aquesta nova estructura que l'estan fent des dels ciments fins la coberta. I parlant dels ciments, avui mateix tenim atacant diferents bombes de formigó a l'interior de l'estructura. Veiem com l'estan transportant cap a l'interior, a veure si després, quan donem la volta per baix, encara hi és. Veiem com l'amalgama metàl·lica que tenen feta al Gol Sud ja és impressionant, ja pràcticament no es veu res de l'estructura a través d'aquestes vistes. I aquí tenim com el que creiem és que estan col·locant la grua i estan preparant per agafar aquest taulell i col·locar-lo en aquest pilar, tapar-lo per l'altra banda i llavors ja començar a encofrar-lo. Així que veiem que estan treballant en aquesta part, a veure si durant el dia d'avui aconsegueixen col·locar-lo amb aquesta grua que tenen aquí al cantó. Així que, bueno, a poc, després vam tenint altres novetats, com per exemple, veiem que aquí han formigonat durant el dia d'avui, aquest matí l'han passat formigonant aquest quadradet, ara han cobert tota aquesta zona amb valles que estem esperant, suposo, que transportin alguna cosa, encara que, o sigui, no sé si estan cobrint l'interior o l'exterior, perquè si estan cobrint l'interior està ple de gent. Però bueno, ja anirem veient a veure cap a on porten cada cosa, que suposem que anirà al seu lloc. També ja veiem treballadors per aquesta zona del pàrquing, feia dies que no veiem treballadors per aquesta zona, és per on van començar a muntar aquesta planta menys 1 i la van acabar desmuntant, algun error de càlcul, suposo que van començar per allà i no haurien d'haver començat, i ja sí que veiem com tenen tota la ferralla, tota la feina que estan fent en aquesta planta menys 1 per aquesta zona, cada cop està més acabada i, bueno, va creixent aquesta àrea que tenen plena de ferralla, plena de metall i que en pocs dies esperem ja veure-la completament coberta de formigó. De fet, ja podem també distingir amb manera de topes, si us fixeu, unes vores, o sigui que això vol dir que ja no haurien de trigar res en veure com formigonen tota aquesta àrea i llavors ja serà la primera part de formigonada de la part del pàrquing per la zona d'aquesta àrea. Així que continuem per la part de la grada. Aquí podem veure com li estan donant canya give him the cane a tota aquesta part de la grada que ampliaran per poder arribar la gent que tingui les localitats VIP de la primera fila, diria que és, i de la segona graderia, que puguin arribar a aquesta sala de l'anella VIP on menjar-se tots els seus canapés i fotre's fins a dalt de tot. Però el que paguen pel seient VIP ja s'ho deu valer. I allà tenim els treballadors, aquests ja els veurem després. Quan passem pel Gol Nord els veurem des de més a prop, com ja estan sobre tota aquesta àrea que han anat col·locant a dalt de l'estructura metàl·lica, aquesta planta formada per als plafons alveolars de formigó preformat, com el tenim aquí, doncs allà ja els veiem que estan sobre, que tenen molt més evolucionat tota aquella zona, igual que una de les novetats també d'avui, que per allà tenen molt més crescuda tot el que són aquestes escaires. Si ens hi fixem, n'hi ha dues escaires, de fet una està sobre aquest pilar. Mira, ara estem veient on estan deixant
la grua l'estan ja dipositant aquí a dalt, segurament la necessiten, perquè han col·locat aquesta d'aquí i aquesta d'aquí no és tan articular i no és tan petita, probablement la necessitin per agafar el panell i col·locar-lo en aquesta part de l'encofrat per acabar de fixar-lo bé i poder-lo formigonar. Així que també veiem la feina a les grades, com estan repartits cada un a on li toca, veiem com estan treballant de valent per acabar d'enllestir tota aquesta zona. Veiem també aquí com tenim passant aquest primer tractament, el pretratament superficial de les grades per després acabar-li de passar-li el tractament aquest plàstic que podem veure que ja li havien passat per la zona dels gols, així que a poc veurem com va evolucionant. A l'interior també veiem treballar bastant els ferrallers d'aquesta zona, no sabem si estan creant estructures amb les quals després anar-les a muntar a altres bandes, així que a poc veiem quines armadures van fent els treballadors d'aquesta zona. I també sempre hi ha bastant moviment aquests dies en aquesta porta, deuen estar acabant algunes operacions, deuen estar fent per allà algunes cosetes, també suposo que deuen treure i entrar material, o els carretons típics de, si tenim aquí la bomba de formigó, doncs entrar i treure carretons de formigó o de materials i d'altres cosetes. Així que, dit això, jo crec que ja no ens deixem res més, anem a donar una ullada també per aquesta zona, que després li donem la ullada més des del carrer, però que ara la tenim així, amb aquella bomba de formigó, donant-li canya a tota la part d'aquesta ferralla que haurà de ser al terra del nou estadi. Així que res, vist totes aquestes cosetes, vinga va, anem cap a la cantonada. I ja estem aquí, ja arribem a la cantonada per veure tota aquesta zona. Últimament veiem aquí, per aquesta zona, que havien col·locat camions de formigó, però avui ja veiem que ja pràcticament no queda res. És la zona de la part de la grua torre, que han posat totes aquestes valles tanques, han posat tot aquest perímetre, encara no sabem per què, així que suposo que ho anirem descobrint al llarg del dia, i per aquí tampoc sembla que vingui res, així que de moment aquesta zona està bastant tranquil·la, a part dels operaris de les plataformes elevadores que els tenim, i també els operaris que continuen col·locant la ferralla en aquesta planta menys 1, que, com dèiem des del balcó, no han de trigar gaire a començar a formigonar, ja que ja havien col·locat ja aquestes tanques laterals per mantenir tot el formigó a dins. I avui arribem per la zona lateral amb una sorpresa. Aquí tenim un dels camions que porten el formigó i aquesta bomba que estan atacant probablement algun d'aquests pilars d'aquí. Veiem com estan treballant i dintre de poc hauran d'estar fent el mateix, exactament el mateix, però per formigonar tota l'altra zona, tota la zona que vèiem d'aquesta planta menys 1 del pàrquing, d'acord? Ja queda cada cop menys perquè arribi el moment que s'hagi de començar a formigonar tota aquella zona. Ara justament igual tenim el sol de cara i no veiem gaire bé, però bueno, a poc, des d'aquí al lateral com a mínim podem veure aquesta estructura com la van construint a poc, i com comentàvem, aquest camió ple de formigó atacant aquesta bomba. Així que després de veure aquesta part, ja ara sí anem tirant cap al Gol Nord a veure què ens espera per aquella zona d'allà. Bueno, ja estem arribant aquí per la part del Gol Nord.
com sempre, aprofitar per dir-vos que si us agrada el vídeo, que us subscriviu, que li doneu el like, i recordeu que avui teniu els subtítols automàtics traduïts a la descripció. Subtítols automàticos a l'hora de... Bueno, a sota, collons, doneu-la allà. Vinga, va, continuem amb les imatges. I a poc ja estem arribant al Gol Nord. Aquí veiem aquesta zona on continuen fent les armadures d'aquests pilars. Aquest és el córner de lateral amb Gol Nord, d'acord? I veiem ja com tenen tots els panells alveolars de formigó preformat aquí ja col·locades, i veiem els treballadors per dintre. Per la profunditat no sé si estan a la zona on han de col·locar les pedres aquestes supletòries per col·locar la segona graderia, ampliació de la segona graderia cap a dalt, o, bueno, no sabem si estan caminant per sobre les plaques alveolars. Ara, quan ens posem una mica de perfil, a veure si ho podem descobrir. I també tota aquesta zona de les escaires, veiem quina barbaritat, com ja pràcticament la tenim acabada. Aquí veiem encara una d'aquestes plataformes elevadores, com estan acabant de revisar una d'aquestes escaires. Aquestes escaires que cada cop es van ampliant més cap als laterals i que a poc veurem créixer al voltant de tot l'estadi. Així que ara sí, anem cap al torneig dels Mosquets a continuar el vídeo. Vale, i ara sí, des d'aquí, des d'aquesta part lateral, no parlo gaire alt perquè hi ha per aquí obrers descansant, veiem que sí que és veritat que estan per sobre de les plaques alveolars. Ara que tenim prou profunditat, veiem que estan sobre aquestes plaques. Quina llàstima no poder tenir un punt més elevat per veure exactament el que estan fent per aquella zona d'allà. Però bueno, segur que és del més interessant. Ara anirem a les trinxeres a veure què veiem des d'allà. I aquí tenim aquests operaris realitzant el moviment. No sabem si és d'una d'aquestes pales excavadores o és una d'aquestes estructures on aprofiten per portar molt material d'una sentada directament amb la grua. Però aquí el tenen carregant-lo a una d'aquests ganxos de la grua de torre, de la supergrua. Així que va, no molestem més per aquesta zona d'aquí de moment, anem cap a la zona de les trinxeres a veure què trobem. I ja estem per aquí, per la zona de les trinxeres. Veiem tots aquests panells, com es van posant dia a dia, com va creixent tota aquesta estructura. A poc també veiem com va avançant. És una barbaritat la manera de construir. I ja falta poc. Aquesta zona també l'hauran d'omplir de ferralla, els avenços anar-los omplint de ferralla, anar posant més formigó i anar creixent cap a aquesta zona, que és el que toca. També per la zona d'aquí del lateral no puc veure gaire bé, però aquest dia sí que tenia molts moviments de terra. També per aquesta zona d'aquí ja es nota com cada cop van traient més material, com va fent feina aquest mur pantalla que han anat col·locant, aquest muret pantalla amb reforços estructurals, òbviament, perquè no ens caigui cap a dins tot aquest material. Bueno, bàsicament no entri la carretera cap a l'interior de l'estructura del camp. I a poc veiem com cada cop han fet més feina, sobretot per aquelles pales excavadores i aquelles grues que tenim aquí al fons. Així que a poc van retirant el material i a poc anirem veient a veure com va això. Així que continuem cap a la dreta després d'un altre plano panoràmic a veure què ens espera per l'altra banda del Gol Nord. I ja venim des de l'altre córner, des de l'altra banda del Gol Nord, anem avançant poquet a poquet per aquesta estructura que, com diem, cada dia és una barbaritat, tots els elements que hi van col·locant i com va creixent. I ja estem arribant cap a l'altre córner i cap a aquesta zona que ens agrada tant. També aquesta peça d'aquí ja li han agafat carinyo o alguna cosa, perquè ja la tenen aquí uns quants dies. No sé quantes cosetes més hem de revisar, però bueno, aquí la tenen. A veure si ja demà o a finals de setmana ja la tenim enllestida i la comencen a pujar.
Així que per aquesta zona d'aquí continuem cap a la part de tribuna i veiem com estan treballant aquells treballadors, com ja estan, bueno, donant ferralla a aquesta part que era com aquest oceà de panells, i ara veiem com cada cop hi ha menys panell i com van col·locant tota aquesta estructura de ferralla, vareta per vareta, una a una, la van agafant des dels pilots que tenen allà, que ara veurem quan entrem a dins de la zona del mirador, i a poc com van col·locant cada peça on toca. Jo espero que portin una faixa per les lumbars, perquè si no, pobres, feina dura, però bueno, aquí els tenim, avançant cada dia més tota aquesta zona i nosaltres amb ganes de trepitjar-la. És que a poc estem més a prop d'aquest ITA. Vinga, va, acostem-nos una miqueta a la valla ara per continuar, a veure, fer un traveling ràpid a aquesta zona on ens atropellen, a veure si veiem alguna cosa més. I ara sí, ara comencem ja aquest traveling, a poc, des d'aquesta zona. És espectacular realment totes les coses que es poden veure des d'aquí. No és una zona que s'acostumi a gravar gaire des d'aquí, s'ha d'anar fent via, però sí que és interessant veure sobretot tota aquesta estructura que veiem des del punt d'on es alça fins on estan construint ara, on estan fent la resta d'estructura. Així que, després d'aquest traveling, ara sí, vinga, va, som-hi al mirador. I ja aquí dins, un cop ja hem entrat a la part del mirador, ja podem veure també aquí tenim els treballadors com va movent la ferralla, podem pràcticament veure la mateixa operació que hem vist realitzada des de la part de fora, des de la part del gol nord. Aquí veiem com agafen aquesta vareta des del lloc on la grua deixa tot el monyó de ferralla, d'acord? Van amb la vareta caminant tots a la vegada fins al lloc on l'han de deixar i ja un cop estan arribant, doncs paren, fixen bé on ho deixen i és una passada l'envergadura de l'obra i amb el compte que han d'anar quan fan aquestes operacions. I ara també ens transportem aquí, veiem perfectament per aquesta zona que ja és el córner, veiem com falta encara per posar panells d'encofrat a aquests sortints, aquestes parts de ferralla, aquestes futures columnes de la part del pàrquing, o no sabem si és el pàrquing o una de les plantes on hi haurà tendes, botigues, on hi haurà tota classe de coses. I també avui des de la part de tribuna podem veure perfectament tota aquesta zona, com va avançant, tota l'elevació que tindrà i també com van treballant. Ara havíem vist com estaven col·locant la ferralla, doncs aquí tenim l'altra cara, la cara prèvia, com van col·locant els panells d'encofrat en aquesta part, la que ja serà l'alçada de carrer, on hi haurà les dues, la botiga, les entrades, el museu i tota la resta que ja sabem. Així que vinga, va, sortim cap a fora. I ja arribats aquí, a la part de tribuna, comencem, com sempre, amb una panoràmica per anar veient on s'han anat col·locant i, sobretot, com estan treballant per la part de les columnes. Aquesta zona, que òbviament haurà de ser igual d'alta que l'altra, que la que hem vist des de la zona de tribuna. Així que veiem com estan treballant en aquestes columnes, en aquesta zona que cada cop haurà de créixer més, hauran d'anar fornigonant-les i col·locant els panells d'encofrat per anar veient a poc cap a on anem. I també és un goig poder veure aquesta part del camp, aquestes parts interiors també, que si es veien des dels laterals no podem veure aquestes feines interiors que estan realitzant des d'aquesta zona. Així que a poc les veurem créixer, a poc veurem com les van encofrant, com van col·locant després
per sobre els pilars, els panells d'encofrat, i veurem com va evolucionant aquesta banda. Així que vinga, va, ara ja sí, anem cap al travelling horitzontal, a veure com tenim tota aquella part d'allà. Bueno, doncs avui crec que ens quedem sense travelling directe per aquí pel lateral, però el que sí que podem veure des de la zona d'aquí són aquesta part on estaven col·locant aquests dies tots aquests panells d'encofrat que van per tota aquesta zona. Així que, com a mínim, podem fer el travelling fins la cantonada, veient com van col·locant tota aquesta estructura. Que cada cop ja la tenim més llesta i més enllestida. Així que tota aquesta zona d'aquí veiem que hi ha una altra bomba treballant en tot això. Així que anem a intentar acostar-nos per l'altra banda, a buscar recursos, a veure què aconseguim. Però bueno, des d'aquí també podem veure clarament, ara està recollint-se, com han col·locat l'altre escaire. Veiem aquí les dues escaires ben col·locades. Així que res, anem a intentar donar la volta i a continuar el vídeo. Bueno, doncs pensàvem que no podríem gravar des d'aquesta banda, pensàvem que estaria tot el carrer tallat, però ja veiem que no. Ja veiem que aquí tenim la bomba com ataca cap a aquella zona, d'acord, cap a aquesta zona, on tenim tota aquesta ferralla encara. Possiblement sigui un dels accessos per aquí a la banda del Gol Sud, o si algú de vosaltres sap a què es refereix aquesta part de l'estructura que està una mica més alçada i en aquests moments estan aquí, veiem que hi ha bastants treballadors aquí al cantó i que ara començaran a formigonar tota aquesta part de l'estructura. Així que hem estat bastant de sort, a veure si comencen, però fins llavors veiem com estan preparant ja tots els estris i com veiem és això, tota aquesta part començaran a formigonar-la probablement en breu. Bueno, de fet, fixant-nos-hi millor, ja havien començat, probablement ja han tirat el primer camió de formigó, ja estan a l'espera de que arribi l'altre i que comencin a tirar material un altre cop. Abans vèiem els encarregats d'aquella espècie, bueno, estan encarregats d'anar repartint i anar distribuint, assegurant-se que tot el formigó ha quedat ben col·locat. Així que, bueno, vist això, anem tirant altre cop, anem movent-nos ara sí cap a la part ja per acabar el travelling que pensàvem que no podríem fer. Doncs finalment podem continuar-lo per veure també com està tota aquesta zona, la zona conflictiva, on ahir ens van començar a picar la valla. Doncs veiem, avui està bastant més tranquil·la. També estem passant ara per la part d'aquest pilar, que comentàvem des de la part de dalt, aquest pilar que encara no li han col·locat l'altra part per poder-lo formigonar, encara no li han col·locat, però bueno, poc quedarà. Avui estàvem movent l'altra grua, estàvem fent més feina, així que a poc ja veurem també com va creixent tota aquesta zona i també tenim ganes de veure com cada cop també va augmentant aquesta part d'aquí, aquesta part on acaben aquí aquests panells, on fem la mirada enrere. I on cada cop aniran afegint
més material per tota aquesta zona, per anar creixent aquesta pendent, i anar acabant, anar deixant ben enllestida tota aquesta zona. Així que, ja acabant el traveling, ho deixem per aquí. I fins aquí, ja tornem a caseta després de donar la volta. Espero que us hagi agradat moltíssim el vídeo. I res, a gaudir de les obres, que al final només duren uns anyets. Vinga, fins demà.